El Barça viatja en aquest autocar que val 500.000 euros, el doble que un autocar convencional. És dels més segurs del mercat, gairebé automàtic. En una curva, si l'autocar va 100 i et demana 60, l'autocar frena sol. A l'autopista, si no poses els intermitents i trepitges una de les ratlles, es belluga la butaca del conductor. Amb la boira, depèn de la densitat de la boira, poses els metres que creus que pot haver-hi i si detecta qualsevol obstacle, es frena sol l'autocar. Si el Barça viatja en el millor autocar que es pot fer mateix? Algun dia sí, no n'hi ha cap autocar. El pot igualar algú més, però superior segur que no. I quin autocar s'assembla per prestacions? Quin equip de futbol pot viatjar amb un autocar similar? A Espanya no n'hi ha cap que viatgem aquí. Aquí n'hi ha l'únic que té un similar i possiblement no tan equipat com aquest, és el Bayern de Múnich. Ara que sabem que és segur, descobrim algun dels secrets. Veieu aquest seient del fons? És on seu el capità Carles Puyol, que va demanar expressament que li tallessin aquest sofà de la zona VIP per fer el seu seient. Vull una butaca aquí perquè jo tinc que controlar l'equip i el van posar aquí. Aquí se'n seu ell, el Pinto està aquí, el Salvador també, i aquí fan les seves timbres. Encara que no juguin, sempre ell el desplaçament des d'aquí. Normalment ells es posen al seu lloc. I quin seient haurà triat Messi? Li agradarà més al davant o al darrere? Doncs aquí, el número 11, tercera fila, darrere de Tito i Roure. Tenen bastant espai, és a dir, que és un autocar que normalment pot portar unes 60 places i en porta 36 més al sofà. O sigui que l'amplitud a l'espai de butaca és considerable. A més, el Messi no és molt alt també, no? I el company de Messi, aquí seu? O seuen sols? Van sols, no sé per què, però seu aquí. Ja sabem on seuen els jugadors. Què més trobem? Doncs aquest bany petit, que normalment l'utilitzen els jugadors que passen els controls antidòpings perquè han de beure molta aigua. També hi ha microones, cafetera, una nevera només de fruites, aquestes neveres amb begudes i un forn que van demanar els cuiners del Barça també que fessin expressament per cuinar i escalfar el menjar durant els desplaçaments. I el millor de tot, els jugadors fins i tot poden dormir en llits. Llavors, les butaques tenen darrere, es posa un matalàs, hi ha uns matalassos que estan guardats, això arriba fins a nivell. Llavors, mira, això es tira enrere i fora. O bé, si alguna vegada té alguna lesió al jugador, que pugui anar amb la cama estirada. Quants jugadors podrien dormir en aquest autocar? 12 jugadors podrien dormir. El Barça no tornarà a utilitzar aquest autocar fins a la pretemporada, però abans hauran de fer alguns retocs, treure algunes d'aquestes cares i afegir-ne d'altres.